el nostre estimat Vicenç. Faig la presentació jo com a primera lectora, que he tingut l'honor de ser la primera que he llegit la seva novel·la, les dues primeres novel·les. La primera novel·la, no sé si va ser exactament la primera, però de les primeres. I bé, em direu, i per què ets tu la primera que has llegit? Doncs perquè ens coneixem de fa pràcticament uns 20 anys. Vam tenir el plaer de coincidir a l'escola dels nostres fills, anàvem junts a l'escola, igual que tota la primària. I llavors l'he anat coneixent en totes les facetes de la seva vida. Primer el vaig conèixer com a pare, com a pare de família, com a marit, i sempre em va transmetre molt bones vibracions. De tot el que es troba aquí, crec que el coneixeu i sabeu que aquestes bones vibracions arriben perquè les sent, les sent així. Després el vaig conèixer com a músic i també es van ampliar les bones vibracions, i aquí vaig veure també part de la seva sensibilitat i la seva creativitat a través com a baixista i com a intèrpret de jazz també. I més tard vaig conèixer la seva vessant d'escriptor i evidentment, com que el coneixia com a persona i com el coneixia com a músic, vaig voler conèixer-lo com a escriptor. I la veritat és que ell continua transmetent molt bones vibracions. Quan escriu té un estil molt proper, molt fresc, molt amable, que et fa sentir molt bé. S'ha mostrat, sempre faré una miqueta de perfil com a persona, en aquests 20 anys que el conec, una persona molt sensible, simpàtica i empàtica, les dues qualitats, que no tenen res a veure, les té ell, té un sentit de l'humor, una ironia, un doble sentit de l'ús del llenguatge, que el fa molt interessant, molt divertit, sempre que fas trobades amb ell. I aquest tarannà, doncs, el transmet a tot el que produeix. Em vas a veure l'actuar i t'està donant aquest bon rotllo. I quan escriu, doncs també vas veient pinzellades en el text que dius, Vicenç, què és el Vicenç? Amb els seus personatges, tot i que tots els seus personatges tenen la seva personalitat, tenen una miqueta d'ell i el veus i fa molta gràcia. Llavors, per això com a persona, jo dic, si estigués aquí en Quim Masferrer, què li diria? Vicenç Miravet, ets molt bona gent! Li diria això. És o no és? És. Parlant del seu currículum professional, la seva història, la seva relació amb la lectura va començar als 13-14 anys amb una història d'amor, i era Mercè. Ho sento, però no ets la primera. La seva història d'amor va començar amb una màquina d'escriure. Una màquina d'escriure, ets testimoni, oi? Amb aquesta màquina d'escriure vas treure d'ell aquesta passió, aquesta vocació natural innata, que és el que el fa especial. O sigui, ell no és una persona que escriu o que toca música o que fa el que hagi de desenvolupar per feina, amb un horari i amb unes... No, ell ho viu i llavors ho transmet i és el que el fa especial. M'he apuntat, però jo també tinc una edat i per no perdre'm, una miqueta de xuntilla. Em comentava que a casa seva no eren especialment lectors, que aquest tarannà va sorgir de manera espontània al cent, però s'ha format, no és allò d'escriure perquè començo aquí a... No, igual que amb la música s'ha format, amb l'escriptura s'ha format, i llavors veus un cor i veus una tècnica i veus un coneixement que evidentment també arriba. En el seu currículum, que el vaig imprimir però clar no acabaria, em faré allò perquè té un currículum molt extens, però destaca com a músic, mestre de baix, guionista de podcast, de cinema, de televisió, copywriter, escriu poemes, lletres de cançons, i algunes estan premiades i tot, o sigui, li posa passió a tot el que fa. Teatre. Es mostra també molt coneixedor de la psicologia humana,
I jo deia, realment has estudiat psicologia? Perquè clar, els teus personatges li veus aquest coneixement, perquè veus les reaccions i veus com s'anticipen i dius, ostres, i no, el té, per què? Perquè és molt observador, perquè és molt intuïtiu i perquè igual que té un llenguatge no verbal i verbal molt bo, un llenguatge no verbal que no enganya, també és molt observador amb les persones i és capaç d'interioritzar tot aquest coneixement a nivell de les persones i també de transmetre, el qual s'agraeix. Ha escrit 2 novel·les ja. No aixequis la tapa, que és surrealista, a més no poder, amb molt de sentit, molt de l'humor, amb molt de jocs de paraules, i és tot ella, no sé si tothom l'ha llegit i si no, la recomano totalment, és una mena de metàfora surrealista que justament tracta de sentiments molt humans. I ahir ho deixem per no fer spoilers. I La muntanya dels raigs de sol, que és la que avui ens ocupa, que és ja amb un registre més seriós. No deixa de ser, els 2 llibres són una mena d'investigacions, però els 2 no tenen res a veure. O sigui, els 2 estan esbrinant què passa, però no tenen res a veure. O sigui, també aquí mostra la seva riquesa a l'hora d'explicar en paraules situacions tan diverses. Aquest és més seriós, tot i que l'estil és fresc, que hi ha moments també d'aventura, de peliculeros, que sents allà bandes sonores de pel·lícules d'acció, el ritme trepidant. Jo, a nivell personal, he sentit moltes ganes d'anar a Montserrat. Estava començant a... Sí? Moltes ganes. Jo deia al meu home, hem d'anar, jo fa molts anys que no vaig, i hem d'anar a Montserrat. També és testimoni, està per allà des de les primeres pàgines, perquè fas molta immersió i veus la muntanya i sents la muntanya i respires la muntanya. Llavors tens moltes ganes d'anar a la muntanya. Això és molt immersiu i et fons amb el paisatge i et fons en la història. Molt més no diria, però no vull dir, perquè s'ha de mantenir el misteri. Llavors, cedeixo la paraula a tu, Vicenç, per si... Moltes gràcies a l'Olga. En primer lloc, moltes gràcies a tots per haver vingut. No m'esperava que vingués tanta gent i la veritat és que estic molt content. I moltes gràcies a 451 per donar-me aquesta opció d'estar aquí. A tu per venir. El Masnou necessitava un lloc com aquest i és fantàstic. Això és com anar al paradís, no? Estem molt agraïts que hagis aterritzat aquí. I gràcies per donar-me l'oportunitat de presentar La muntanya dels raigs de sol. És la segona novel·la que faig. Jo sempre he escrit des de petit, des dels 13 anys, amb la meva Olivet i Lettera 32, i quan va arribar a casa era per fer treballs del col·legi, però a mi aquelles tecles i aquella olor de tinta em deia pitja'm i sortirà una història. Jo vaig començar ja a escriure relats i em sembla que no vaig fer cap treball del col·legi al final. Tot van ser relats i quan el tros això de històries curtes més aviat, però una a l'any segur que queia, a part dels estudis. Llavors, des de sempre m'ha tret una mica la literatura, però fer una novel·la llarga, doncs això era una altra cosa. I ara que he tingut temps perquè, ja sabeu que he tingut una baixa i tal, era una recomanació de... Ha sigut l'excusa, he pogut fer-ho. Sí. Llavors, aquesta novel·la que presentem avui és una idea que jo ja tenia sempre que passes per Montserrat, flipes, de veure les muntanyes aquelles, l'ambient, els colors, els sons, tot això, sempre que passes prop amb el cotxe o caminant, sempre dic aquí hi ha alguna cosa que m'agradaria molt. I sempre he anat donant voltes, fins que un dia havia com una espècie de concurs de ficció sonora. Jo he escrit ficció sonora, El viaje de Esperanza, i a mi m'agradaria participar en això. I vaig començar a generar una mica el que serà el llibre aquest, que al final vaig dir, això no, millor faig una novel·la, però aquí en principi havia gent de 50 anys i dic, no, anem a posar-li ritme, i he ficat una parella jove
perquè li doni més dinamisme que necessita el que és la trama. Llavors, aquesta novel·la a mi m'ha donat molta energia i molta, no sé com dir-ho, que m'ha satisfet molt preparar-la. Satisfacció. Perquè tenies la idea una mica al cap, però quan comences a fer l'escaleta, a apuntar el que és l'esquema de cada capítol, que vols que això acabi aquí, poses aquí una llavor perquè després s'entengui allò, tot això és superdivertit d'anar escrivint i arriba un punt en què de la idea original una mica va variant, perquè els personatges, i aquí ara us ho explicaré, arriben a tenir una personalitat que jo només sóc quasi un transcriptor dels seus pensaments i les seves les seves coses, no? Que jo vull que facin una cosa, però quan comencen a parlar ja quasi són ells els que jo estic transcrivint el que ells diuen, no? I precisament això és una qüestió que també es comenta en els personatges, no? Perquè són dos escriptors, un és que comença i una altra noia que ja porta 2 llibres i està escrivint el tercer. I llavors, dintre del que és la història de la novel·la, també ho anem intercalant amb el que és la tècnica d'escriptura, no? Es fan preguntes, el que comença, tu com fas això? Llavors, una mica també és el reflectir una mica el que és la creació, el procés creatiu. Sí. Cada un amb el seu estil, i es fan preguntes, i està molt bé perquè així veiem una altra vessant creativa dels personatges que ja de per si també són una mica peculiars, no? El personatge principal és un noi que ve d'una escala social baixa però ha arribat molt amunt perquè, bueno, no és un spoiler, però es va casar amb una noia rica, filla d'una empresa molt important que és on ell treballa. I llavors ell ha intentat sempre complaure els altres, sempre fer favor, sempre quedar bé, fins que arriba que passa una cosa que ja veureu en el primer capítol, comencem ja directament, no ens enrotllem aquí a fer perdre el temps, anem directament a saco. El primer capítol és ja el motiu del canvi i del que passarà després, perquè veiem la seva vida que fa un canvi molt bèstia, i a partir d'aquest canvi ell para tots els viatges internacionals i molts compromisos d'empresa importants. Nova vida. I llavors decideix anar a Montserrat a escriure, perquè era una passió que tenia, que gràcies a una conversa amb un antic professor seu cau en el tema de que sí, el meu és escriure i m'aparto del món i em vaig a escriure. I allà es troba una escriptora més o menys igual, també estan tancats allà a l'alberg i allà buscant una mica que les pedres els inspirin i els hi facin una mica de motivació, no? I allà es coneixen els dos escriptors i clar, ell és més novato, diguéssim, i ella ja té una certa experiència i llavors les converses és una mica això, com ho fas això, com no sé quantos, no? Al principi ella és molt reàcia perquè volia estar allà tancada, però ell acaba connectant una mica perquè en un viatge que fan per allà una excursió passa una desgràcia i mor una persona. I llavors a partir d'aquí es queden una mica aquí a buscar la pau, però ha hagut una... Ara es torna a investigar. Sí. I llavors es queden una mica així i passa un altre mort, diuen aquí passa alguna cosa i no estan fent res ningú, i llavors ells comencen a tirar fils perquè aquí la policia no està fent res, pensen que a Montserrat ha mort molta gent, sempre hi ha excursionistes que desapareixen, ja al llarg de la història sempre ha passat coses així, i no s'hi fan gaire cas, però ells van tirant del fil, inclús tenen una certa amistat, entre cometes, amb l'abat de Montserrat, que és un personatge bastant important a la novel·la, que sembla que els hi calmi, els hi tregui del cap que busquin el que està passant, no? Fins aquí, Això només és el primer. Això és la primera part. I ara comença. Sí, una mica la història és això. Els dos escriptors que estan allà a Montserrat estan a l'alberg i van escrivint, veiem intercalats en la novel·la, veurem la novel·la en si i de tant en tant els capítols que van escrivint. I veurem com influeix la vida que ens envolta els que escrivim en el que estàs escrivint, no? Perquè d'alguna manera es veu reflectit el que tu tenies pensat d'una manera i ho has dit, després quan l'escrius, i ara per què he fet això, no? I potser és alguna relacionat amb alguna cosa que t'acaba de passar.
I una mica la dinàmica és aquesta, que estem llegint les històries d'ells, de tant en tant, les que escriuen i el que els hi passa amb ells. Que aquí l'important és que a Montserrat ja sabem que passen moltes coses des de sempre, ja des del descobriment de Montserrat, allò que deien un punt brillant, aquells nanos de l'any 800 no sé quan, que deien que apareixia un punt, van allà i van trobar la Mare de Déu. I què passa? Que no el van poder treure perquè ella volia quedar-se. Allà és que hi ha una sèrie d'energies magnètiques que fan que... A mi m'ha passat, jo vaig anar amb els meus fills un dia i es corrien i la meva dona i jo havia un punt que no podíem caminar, estàvem realment que alguna cosa passava allà. Hi ha una sèrie d'energies que Montserrat diuen que és una muntanya màgica una mica, no? I encara que la novel·la no va de muntanya màgica, se l'anomena molt com això perquè hi ha molts ambients, hi ha gent que va inclús a veure extraterrestres. Hi ha un dia, el dia 11 de cada mes, que van ja a veure extraterrestres, allà el dia 11 miren les llums, després hi ha molts excursionistes, hi ha molta gent que hi va a dormir, i hi ha molta vida, escaladors, inclús hi ha un personatge que és una mica, no cliffhanger, però sí el ganxo que enganxa la història, és un excursionista que hi ha allà que investiga els llocs que representa que és d'una civilització superantiga que havia poblat Montserrat, però que ell demostra en vídeos que allà hi ha coses fetes per algú. Ell diu que aquelles línies rectes no són naturals i que això està fet per algú. Eliseo López té un canal de YouTube i aquest em va inspirar el personatge, perquè és una persona que fa molts reportatges a YouTube. Llavors, aquest és una part important, però que és un dels que es perd i els protagonistes el buscaran. És una mica el ganxo. T'anava a preguntar com havia nascut la idea, però ja veig que cada vegada que anaves per Montserrat et tot això també. Quan passes amb l'autopista de Vallverd... Aquella energia t'estava tirant i ja estava... És com màgica, jo tenia moltes ganes de centrar-me, inclús quan ja tenia l'argument escrit vaig començar allò que investigues, estàs investigant, i vaig veure un fotimer de novel·les ja que estan ambientades a Montserrat i vaja, home, ara... Però no totes agraden, No totes agraden. És un guinyo. Tens a portar i cada novel·la té el seu caràcter i la teva personalitat, és a dir, i aquesta té. T'anava a preguntar, llibres en projecció, continuïtat, perquè jo no sé vosaltres, però jo m'he quedat amb les ganes que això continuï. Home, no es fer un spoiler, però aquest llibre conclou, però deixa anar una cosa que és possible que pugui haver una continuació, que ja veurem si l'autor... Digue-me. Perquè, clar, això pot tenir una continuació, però si no, també conclou. Perquè pots quedar una mica en l'intríngulis de què passarà. M'agradaria que continués. Tu veies sense aquesta novel·la, es pot llegir sola i acaba. Es pot llegir, exacte, es pot llegir sola, però també podria ser una part, com dèiem, fins i tot d'una sèrie, perquè, clar, els personatges donen, hi ha evolució, hi ha cosetes. Hi ha molts detalls que estan plantats allà i jo penso que... És prou rica com per fer per continuar. Sí, la idea és que es pot fer. Ara falta que m'hi posi, però l'estructura està i la gent que ja l'ha llegit, alguns m'han dit que sí, que estan esperant que continuï, no? Llavors tu tens comentaris... Sí. Volia llegir, crec que podem dir, jo puc opinar el que opino, però que hi ha més persones que ja han fet crítiques i els lectors zero han fet també les seves aportacions i us llegiré una miqueta també perquè veieu què se'n pensa. Diu, els personatges són bones persones que no estan satisfetes amb les seves vides i, aprofitant les circumstàncies, volen prendre les regnes de la seva existència. Són convincents. Crec que l'autor té una ment fantàstica i la idea és molt bona i es pot llegir d'una tirada. Dono fe, es pot llegir d'una tirada perquè t'engresca. És una novel·la fàcilment adaptable al cinema. Els personatges són creïbles i s'hi mostra un bon coneixement de la natura humana per les reaccions de cadascun dels protagonistes i dels secundaris. És un bon llibre.
I un altre. És un estil molt directe, amb ritme i fàcil de llegir. En general, la novel·la m'ha entretingut força. Els protagonistes estan en ple procés de canvi i redescobriment personal i oberts a noves experiències. El ritme és bo i àgil. Al final m'ha sorprès. M'ha recordat Albert Sánchez Pinyol, que sempre barreja la fantasia a les seves novel·les. Pista, Una mica de pista, una mica de... I això, que li explica molt de ritme perquè no cansi, perquè avui en dia estem amb el mòbil sempre enganxat, estem mirant una sèrie, estem amb el mòbil, però un llibre l'has de tenir a la mà i has d'estar així, no pots estar amb el mòbil, llavors he posat un ritme molt ràpid, he intentat que hi hagi molta continuïtat i que una cosa enganxi amb l'altra, perquè, de fet, és el que diu, molta gent se l'ha llegit en 2 o 3 tirades perquè és un ritme que jo volia donar-li, ja imaginant-me que això es pugui portar a una sèrie de televisió. Jo ja estava veient i les descripcions, sí, perquè les descripcions són bastant això, pim-pam, i que sàpigues on estàs i què és el que hi ha, i una mica és el ritme d'una sèrie o una pel·lícula. A veure, ja ho veurem. I és que tot això també ve perquè a punt està de fer 1000 anys del que és l'abadia de Montserrat. I ara aviat començaran a haver-hi festes i moviments, ja ho veureu, que és un moment adequat per llegir alguna història sobre Montserrat. I aprofitarem. Inspiradora i engrescadora. Sí. Vas amb un altre també, amb un altre... Sí, jo penso que ara és el moment de llegir aquesta novel·la, però entre avui i un any, jo penso que està... Sí, perquè és un mil·lenari que celebrarà, ja veureu que començaran a fer festes a Montserrat. Una màgia, no? Sí. Que porta a connectar també. A connectar. I la muntanya dels raigs de sol és una frase que surt escrita quan entres al portal abans d'entrar a la basílica, està escrita en el sostre i està escrita en llatí, perdoneu pel meu mal accent en llatí, Stella splendens in non ut solis radium miraculi serrat expandi popul. I jo vaig quedar, ostres, aquesta frase, i vaig tenir molts problemes per trobar el títol de la novel·la, perquè cada títol que jo buscava ja havia un llibre o alguna cosa semblant, molt semblant. Molts problemes he tingut per trobar el títol i el tenia ja escrit, ja estava el llibre escrit quan vaig trobar aquesta frase, que traduïda és una estrella brillant a la muntanya dels raigs de sol i miraculosament va escoltar la gent. I jo vaig trobar aquí que era la descripció de Montserrat, la muntanya dels raigs de sol, i ostres, el que m'havia costat trobar el títol, quan vaig arribar aquí, ja està, és aquest, i no sé vosaltres què us sembla, però a mi m'agrada. Sí. I a partir d'aquí espero que us agradi el que és el relat, la novel·la i el ritme, i que ja m'ho direu, no? Ja m'ho direu. I si voleu fer alguna pregunta per acabar, ara estic aquí. No m'ha també, però ara estic aquí. Sí, en tinc una. Digues. Heu semblat d'entendre que no hi ha gaire similitud o continuïtat en les dues novel·les primeres que has fet. Sí. Aleshores, si algú no t'ha llegit mai, quina recomanaries llegir primer? A veure, depèn, si t'agrada el sentit de l'humor, la primera. Perquè hi ha molts jocs... Hi ha una Montserrat. Hi ha una Montserrat, la primera. Hi ha una mica de... Montserrat, tu Tinc continuïtat amb això. Continua. El primer és més d'humor, encara que acaba... El Ramon Serrat. De mots. Però això és el que, segons el gust del lector, segons Sí, no tenen res a veure, és que realment... L'altre és més de sentit de l'humor, encara que acaba d'una manera més tràgica, i aquesta és més seriosa. És més seriosa, encara que hi ha personatges com el cambrer Àlex, que és el simpàtic. O sigui, comença per la que vulguis, no? Si tens ganes de riure, O sigui, de gust. si tens ganes de riure, no aixequis la tapa. És que la primera, jo no sé la segona, és molt... Tu jo et conec des de fa 40 anys, nen. O més. O més. Des de que teníem 9 anys. Jo en Pep Montanyola, que me coneixia, i per conèixer el Vicenç és... no aixequis la tapa.
Sí, Sí, aquest és una recomanació perquè ell era així. Li sortia amb la màquina d'escriure, s'equivocava i al costat posava m'he mossegat la llengua. O sigui, li sortia una paraula malament i s'inventava alguna cosa per estalviar el per poble. estalviar tirar enrere aquella frase que li he dit malament. Normalment i letra 32. Hombre, verá, que en tinc dos. No ho hem comentat, que estan en català i en castellà. El Que ho fa en català i ho fa en castellà, que no hi ha ni traducció, ni IA, ni IO, ni res, Aquí fa tot el procés de la llengua que no té res a veure, els jocs de paraules en català i en castellà és un doble... Sí, perquè passa això, si fas un joc de paraules en català, al traduir-lo al castellà i al revés, no? Clar, no queden Moltes totalment vegades artificial, no? a alguns se'ls ha tingut eliminat i buscar una gràcia semblant, però sempre està ambientada en l'argument. Llavors, si no quadra, en català i castellà no és el mateix joc de paraules, perquè... El primer sí que està en els dos idiomes, ja aquest el tens ja o està en procés? El castellà està en procés, però aviat. I de moment és en català, si teniu ganes de passar una bona estona perquè m'ha dit que passa ràpid, que llegeix ràpid, doncs La muntanya dels raigs de sol, l'enigma ocult a Montserrat. Moltes gràcies. Jo volia, en referència al que comentava ell, doncs jo m'he llegit els dos ja. És veritat que el segon es llegeix molt bé, jo me'l vaig llegir en un cap de setmana, o sigui que us recomano. I jo diria que són d'estils que no tenen res a veure. El primer és molt dinàmic, és molt, no sé, com més una aventura, no? I el segon, jo li veig una evolució, o sigui, suposo que era la intenció, que no tenia res a veure, és molt més descriptiu, és molt més introspectiu en la descripció dels personatges, o sigui, estan molt ben definits i es deleita més en el que és el paisatge, està molt ben documentat, no? A nivell dels llocs de Montserrat. Llavors és... Depèn, jo te'n recomanaria les dues. Sí. Caro preu. Primer un, després un altre. Però després et volia preguntar una cosa, perquè també heu comentat doncs que en el llibre es veu doncs això, els dos personatges més principals són escriptors. Sí. La noia té més experiència i el noi és que comença, no? I és molt interessant perquè entre ells, quan es troben al bar i això, doncs es van comentant doncs això, i tu com ho fas per escriure? I ella li explica, al final li explica una mica, no? I ella em dona la sensació que és com molt metòdica i fa les seves fitxes i és molt, saps, molt... que s'ho treballa molt. I ell em sembla que és una mica més de... Doncs ara escric això perquè m'ha vingut la inspiració, no? Que flueixi. Aquesta era la intenció. Clar, i tenim aquí que és molt maco de veure això, diferents tipus d'escriptors, com s'ho fan, que sempre és una cosa que el lector es pot arribar a plantejar, no? Com ho faria jo per escriure un llibre, no? Però clar, també tenim un tercer escriptor, que ets tu, que és el narrador de la història, no? Llavors és el joc entre els tres, però és que a sobre veiem com els dos escriptors ficticis escriuen les seves pròpies ficcions. O sigui que aquí hi ha un joc que has d'estar molt atent, no? Però és maco perquè veus la literatura en el seu esplendor, no? I jo et volia preguntar, tot això per preguntar-te. Tu com a escriptor com t'ho fas? Com algun d'ells dos? O fas un altre estil? Com ha sigut el procés creatiu per exemple aquesta? Fins ara jo escrivia relats curts, de 10-15 pàgines, això era com el primer, com el noi, com el Marc. Però per fer una novel·la necessites planificar molt. Jo vaig invertir molt de temps, 6 mesos potser, en documentar-me i fer l'escaleta i intentar que enganxi tot. I un cop has retocat aquí, però que això surti, tens que anar allà a retocar. I abans d'escriure res, jo tenia una escaleta de capítol per capítol, que és el que havia de passar. Boi a cims, quan comences, i comença a desenvolupar-se l'acció, i els diàlegs comencen a parlar quasi sols els personatges, i llavors t'obliga a fer alguns canvis, perquè veus que m'agrada més per on estan tirant ells, saps? Més que jo els hi faig ficar en una situació, però a vegades com reaccionen van creixent i és una cosa que també ho comenten ells, els personatges, que diu que sembla que s'estigui escrivint sola la novel·la seva, però també és la meva, no? I és un moment molt màgic perquè sembla que això,
quan vaig tenir la Lectera 32, l'Olivetti, jo per mi, Anava sola. sí, em cridava, toca'm i fes-me una novel·la. Una mica és això. I per fer aquesta novel·la així de gran, vaig fer 6 mesos o així d'investigació del que havia a Montserrat i tot això, i després escriure-la m'he tirat quasi un any, però sobretot estava estructuradíssim, que el dolent que té això és que quan saps al final ja fot mandra, perquè ja saps al final, ja tinc que fer... Perquè el saps tu. Quan fas una cosa improvisada vas sorprenent i tens ganes de veure com acaba a vegades, no? Més o menys pots tenir una idea, però quan ho tens tot tan estructurat, avui en dia hi ha escriptors de les dues maneres, no? I és això que... I ella li diu també, ella la noia ja s'ho estructura tot i pren moltes notes que al final no fa servir ni la veritat, però ha d'investigar i tenir-ho per un comentari, el que sigui, sempre surt, sempre surt. Llavors és millor estructurar-lo i anar tranquil, fent retocs sempre, no? Perquè veiem canvis que és així, però millor tenir una escaleta. I tu series més com la noia amb tocs del Marc, no? Sí. Seria com la Isi, el podcast, que va definir molt bé els personatges en el podcast que van fer. Però això és millor. Així, fins el color d'ulls posava. Sí. Ha de tenir molt clar com és el personatge, perquè sàpiga parlar com ha de ser ell i reaccionar com ha de reaccionar cada un. Has de fer una fitxa de saber els seus gustos, les seves manies i el seu caràcter, no? I llavors, una mica és això. Però aquesta seguretat sobre el que tens pensat és el que després et dona la capacitat de flexibilitzar i d'introduir canvis i que s'escrigui sola, perquè gairebé és... Si pots donar permís perquè tu ho tens tan clar que després qualsevol cosa pots encabir-la amb aquesta intuïció que parlàvem al principi, que t'està dient. Sí, per mi de vegades arriba al punt en què sembla que la història existeixi, m'entri per mi i surti pels dits. Com una màgia. És que és una màgia. Sí. I a vegades em sorprèn, m'agrada molt alguns canvis que vaig fent, no? I això porta això, no? Per mi és fantàstic. És art, això, És art. És menys que l'art. És art, és realitat, no tothom ho sent, escultura... Suposo que jo he sabut transmetre el ritme al ser músic, doncs també... La matemàtica, la mètrica, la introducció, l'ús i desenllaç és una mica presentació, estrofa i estribillo, no? I has de buscar una mica el ritme que la professionalitat, després... Que no s'avorreixi la gent quan llegeix. En teatre és presentació, núcleo i desenllaç. Això. Una mica això ho intento fer en cada capítol i que vagi enllaçant, que es doni curiositat per saber com continua, no? I els que l'han llegit diuen que ho veuen, no? I jo estic molt content perquè s'ha vist reflectit el que pensava, no? I tant. Alguna pregunta? Doncs moltes gràcies per venir, estic molt content. I abans de marxar, m'agradaria fer-vos una foto a nosaltres.